6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Making of Sitges 2011. Intel·ligència. Orgulloso de estar aquí. Cuando los robots sean tan sofisticados como los humanos, serán tan imperfectos como somos los humanos. Hola amigos de Facebook del Festival de Sitges. A la gent que està ahí, que fa possible que aquest festival surti el millor possible. I treballen molts durant l'any, molts mesos, gràcies al meu equip, gràcies a los voluntaris i també, sobretot, al públic d'aquest festival que és meravellós. Muy orgulloso de presentar esta película, nuestra película, en el mejor festival de cine fantástico del mundo.